Doncs seguim aquí al Més 324, com dèiem, amb l'Ester Capella, la consellera de Justícia, la honorable consellera de Justícia, perquè ha dit l'Ester Capella i sembla que... Bueno... Home, o sigui, ha quedat massa, col·loquial. Consellera, bona nit, com esteu? Bona nit. Gràcies per acompanyar-nos aquesta nit, en què, com dèiem, aquest migdia coneixíem que les juntes de tractament de les presons de Batràs, de Lledoners, de Puig de les Basses, es reuneixen cada 6 mesos, han tornat a proposar el tercer grau pels presos i preses polítics. La proposta arriba després que el Suprem anul·lés l'anterior concessió, per tant són cada 6 mesos al juliol, l'anterior concessió del tercer grau, perquè ho trobava precipitat. Què hem de pensar? Que ara amb aquests 6 mesos el panorama ha canviat com per poder tornar a plantejar o que aquestes juntes plantegin el tercer grau? Bé, doncs sí que han passat coses, han passat 6 mesos més, ells ja estan amb una... ells i elles ja han complert més de 3 anys de presó, pràcticament, és a dir, tots i totes, a finals de gener i la primera quinzena de febrer hauran complert tots la quarta part de la condemna, que això sí que dona dret a gaudir de permisos penitenciaris. Doncs sí que han canviat coses, perquè la valoració que fa el Tribunal Suprem amb la seva resolució és en relació a la situació aprovada per les juntes de tractament i validada pels jutges de vigilància de fa 6 mesos. I el pas del temps, des del punt de vista penitenciari, té importància. Ja. I el fet d'aquesta sentència, el pes d'aquesta sentència, que considerava que el tercer grau era massa precipitat, no sé si sortia d'una manera o altra allò de que fins que no compleixin la meitat de la condemna, que no va figurar en la sentència del Suprem final, els presos no podien arribar al tercer grau, en el fons, és el que persegueix la sentència del Suprem i la Fiscalia? Doncs legalment tenien la possibilitat d'haver-ho fixat en la sentència. No ho van fer, per tant, aquest requisit que ho podien haver fixat en la sentència, perquè només si ho diu la sentència es pot aplicar aquest famós 36.2 que demanaven els fiscals, doncs no ha de pesar ni s'ha de tenir en compte. Això que vostè apuntava ve a ratificar, no, que cap decisió de les juntes de tractament, cap resolució de les juntes de tractament o dels jutges de vigilància penitenciària resol un conflicte que és polític. Yeah. I aquí podria tornar a dir allò que he dit tantes vegades i que he qualificat tantíssimes vegades, que és una sentència injusta i que no haurien d'estar a la presó. Per tant, la solució al conflicte polític que visquem, que estem vivint, que el viuen, doncs, les persones privades de llibertat i els exiliats i totes les persones que s'han vist afectades per processos judicials derivats del referèndum de l'1 d'octubre, doncs requereixen una solució política i que es diu en aquest cas amnistia. De fet, això mateix hem vist a les xarxes avui, hem vist després que transcendís aquesta informació, aquesta notícia, hem vist molts tuits dels presos polítics que s'expressaven en aquest sentit, no? Dolors Bassa, el mateix dret que tota persona presa, cap privilegi, però tampoc cap càstig ni venjança. Jordi Cuixart, aquest tercer grau efímer, ja diu ell, no és la solució de res. Hem entrat a la presó perquè volem decidir el nostre futur polític. Josep Rull, audaç, en el marc d'una fiscalia i d'un Tribunal Suprem. Raül Romeva, tornem a ser on érem, l'única solució real també és allò, on era, amnistia, autodeterminació. És a dir, que els mateixos presos, que entenc que no és que no vulguin el tercer grau, però sí que diuen que en tot cas la solució a la seva situació passa per una via política, no? Efectivament, i en definitiva el que fan les juntes de tractament no és una altra cosa que aplicar la llei i el reglament penitenciari, i per cert, també, com insistiré a les vegades que convingui, aprovat pels jutges de vigilància penitenciària, que són els que coneixen la matèria i que, en definitiva, si he de fer la valoració dels serveis penitenciaris catalans, per tant, dels més de 30 funcionaris, en aquest cas, de les diferents juntes de tractament que afecten els presos i preses polítiques, i si he de fer la valoració en conjunt de les juntes de tractament i, per tant, del que diu després els serveis de classificació de mesures penals i, per tant, del Departament de Justícia, doncs que ho fan molt bé, que apliquen requisits objectius, que apliquen la legalitat i que els jutges de vigilància penitenciària acaben tot just revocant un 7% d'aquestes resolucions. I en aquest cas, jo diria que el Tribunal Suprem
per primera vegada entra a valorar aquestes qüestions de caràcter penitenciari. I per tant, segurament podria dir que molt afinat o molt afinat des del punt de vista jurídic en la seva resolució, tampoc diríem que va estar. En tot cas, diem, això és una proposta, no? I una proposta que ha de ser avalada... Com a molt, dos mesos, no? Ha de ser revisada, avalada, en el seu cas, en un termini màxim de 2 mesos, per als serveis de classificació de la Secretaria de Mesures Penals. Estava pensant, de quina manera es preserven de la seva feina, no sé, els funcionaris que han hagut de decidir o de proposar aquest tercer grau? Segur avui que no hi ha hagut unanimitat aquesta vegada per a tots, l'han tingut a Jordi Sánchez, Jordi Cuixart i Dolors Bassa, la resta de presos i Carme Forcadell ha sigut per majoria, però aquests funcionaris, no sé si deuen sentir amenaçats, no?, per l'ombra, pel pes en la seva presa de decisions, amb l'advertiment que els arribava fa uns mesos. El Tribunal Suprem ja va enviar un guat, bueno, el Tribunal Suprem, el gabinet de premsa del Tribunal Suprem va fer arribar als periodistes a través d'un WhatsApp, doncs, en fi, un WhatsApp pujat de to, que efectivament jo vaig interpretar i molta gent més ha interpretat com una amenaça directa. Bé, jo insisteixo, la primera va ser aquesta, la segona va ser assenyalar directament a l'administració penitenciària catalana, obviant, com ells diuen, a reglón seguido, haguessin tingut que posar la seva resolució, que van ser els jutges de vigilància penitenciària que havien avalat les decisions de les juntes de tractament. Per tant, estirava les orelles directament a l'administració penitenciària catalana i obviava estirar-li les orelles de forma directa, però ho estava fent els jutges de vigilància penitenciària. La propera vegada, doncs, jo estaria encantada que apliquessin criteris objectius, rigor jurídic des del punt de vista del que ha de ser l'aplicació del dret penitenciari i la legislació penitenciària, per exemple, aquell article de la llei que diu que si una persona, no es pot mantenir una persona en segon grau, si de la seva situació personal en el centre penitenciari i, per tant, del treball penitenciari que es fa a dins de les presons a través de les juntes de tractament, mereix estar en tercer grau. Fer-ho és il·legal. Fer-ho és vulnerar la llei. Irregular, no? Hem vist, però, a través dels mitjans, que la Fiscalia no els ha acabat de sentar massa bé aquest anunci d'avui. Són ells qui van recórrer, de fet, no? Consideren que és una burla, que se n'enfoten vostès, no sé si dic que és un xoteo, i asseguren que potser quedarà endurir el to dels recursos que plantegin. Bé, xoteo és un concepte jurídic que no coneixia, que no crec que cap estudiant de dret l'hagi escoltat mai, que cap jurista que es pressi de ser un bon jurista l'ha utilitzat mai ni en el foro ni en els seus escrits jurídics, i a mi m'agradaria, d'aquells que han de vetllar per l'interès general, pels drets de tothom, per les llibertats públiques de tothom, doncs utilitzessin terminologia jurídica, parlessin del que diu la Constitució quan parla de reinserció, la finalitat de la pena és la reinserció, o quan, com els recordava, doncs que a una persona no se la pot tenir en segon grau si de la seva situació personal mereix estar en tercer grau, amb aquest règim més flexible de privació de llibertat, que és privació de llibertat. M'agradaria escoltar-los i dir, doncs, perquè ho diu la llei, que el règim del 100.2, que és aquest règim flexible, doncs és un règim, és una manera de complir la sentència, que el tercer grau és una manera també de complir la sentència, que ni el 100.2 ni el tercer grau és la llibertat, i per tant, això m'agradaria sentir d'aquelles persones que tenen l'obligació legal de defensar l'interès de tothom, defensar la legalitat i defensar que la llei s'apliqui de forma igual a tothom. Es diguin com es diguin, pensin el que pensin, i siguin els presos o preses polítiques o sigui qualsevol altra persona. Consellera, però no entrem, no hi ha el risc que això entri en un bucle, diem, jo atorgo el tercer grau, són 11 dies perquè de seguida hi ha un recurs, el Suprem, no? Doncs no sé si
fins que realment s'arribi a la meitat de la condemna? O... Bé, jo ja ens ho han... Això, l'expressió que utilitzava, no?, la Fiscalia en aquest sentit, de que serien més contundents, bueno, més contundents del que són en els seus recursos, em costa imaginar. Ja. Però, en tot cas, hi ha una pulsió permanent de col·locar-nos a la casella de sortida permanentment. Uh-huh. Hi ha una pulsió permanent de voluntat de càstig, ho he dit moltes vegades, de venjança, de càstig. Per això deia que cap resolució o classificació de les juntes de tractament, o en aquest cas dels serveis de classificació i, per tant, dels jutges de vigilància penitenciària, resoldrà un conflicte que és de naturalesa política, que és de caràcter polític i que, per tant, per la solució requereix una solució política. I quina és aquesta solució política? Els deia també abans, l'amnistia. Per què? Perquè es posa el comptador a zero. Però ja sap que és molt difícil l'amnistia, eh? Tot és difícil en aquesta vida. El PSOE diu que... Tot és molt difícil en aquesta vida, però res que estigui a l'abast de les persones és impossible de dur a terme. Potser abans arribarà l'indult, que sembla que ara potser no arribarà de seguida, però... Però l'indult és una qüestió que afecta a les persones directament privades de llibertat, a les preses i als presos polítics. És una solució, és un pedaç, m'ho han sentit dir també, aquest tema. És un pedaç perquè no és una solució política, és una solució que té a veure amb la sortida de la presó, amb els entorns familiars, amb la reparació en aquest sentit. També, al mateix temps, l'indult és el reconeixement de que el sistema, el procés, l'aplicació de la llei, de la forma que ha estat aplicada, ha sigut injusta i, per tant, és reconèixer l'error. Uh-huh. Ara, dit això, no és la solució política. Escoltem el seu homòleg al govern espanyol, el ministre Campo, el ministre Juan Carlos Campo. La suspensión de un trámite electoral de este calibre no está contemplado en nuestro sistema, en la ley electoral general. Tenemos que establecer mucha cautela ante una falta de previsión legal, suspender la democracia, porque bueno, puede traer muchas consecuencias que no son buenas para la democracia. La referència del ministre al previsible ajornament, no sé, demà ho han d'acabar de decidir vostès, ho ha d'acabar de decidir el govern, de les eleccions del 14 de febrer. El ministre parlava de suspensió i el que es planteja, en tot cas, ja veurem què decidiran la mesa de partits polítics i, per tant, que ara també diré per què i de quina manera. Uh-huh. Suspendre és una cosa, posposar és una altra. Ho hem vist que passa en d'altres indrets del món, però també va passar al País Basc i a Galícia. Però, en tot cas, el que hauran de ponderar i s'haurà de ponderar, doncs, posar sobre la balança, sobre les balances també, els plats de la balança, la salut, la vida i l'exercici en plenitud dels drets democràtics que es poden anar a votar. I és evident que el que no podrà estar en joc en cap dels plats de la balança és la tàctica partidista o si les enquestes em donen una situació de pujada o una situació de baixada. Les organitzacions polítiques, aquest element darrer que estic dient, l'hauran de deixar a casa seva, l'hauran de deixar quan surtin demà al dematí els portaveus i les persones que estaran en aquesta mesa, ho hauran de deixar a casa seva, i el que hauran de tenir molt present, doncs, tot allò que afecta a garantir la salut i la vida de les persones i poder exercir en plenitud, que vol dir amb llibertat absoluta, els drets democràtics. Yeah. El que és la suspensió... A mi, això que és un atemptat o que pot suspendre la democràcia, bé, doncs el que va suspendre la democràcia a Catalunya va ser, doncs, el que va passar l'1 d'octubre amb l'agressió a les persones que volien anar a exercir el seu dret a vot, uh-huh, el que va passar després, el que està passant amb la repressió, això sí que és un suspens, és a dir, és un muy deficiente, que deien abans, en l'exercici dels drets i les llibertats col·lectives, i a més, com també es veu des del punt de vista del que diuen els tribunals europeus, doncs l'estat espanyol, en aquest sentit, ha suspès estrepitosament. Escolti'm, consellera, no sé si preguntar-li si el 6 de juny
seran les eleccions, si seran el 30 de maig, perquè és que avui encara ha sortit una altra variable, que és que el PSC, que en principi era el grup polític que era més reticent a un possible ajornament, avui deia, bueno, doncs, que siguin al març. Jo deia, no sé, els càlculs electorals, que són lícits, que cadascú ho faci, i les seves expectatives, i en funció de les enquestes, i en funció, en fi, de la demoscòpia, tothom pot tenir doncs, la pulsió també de només defensar aquest interès partidista. Però, insisteixo, estaria bé que els interessos de partits cadascú se'ls deixés a casa des del punt de vista del resultat del futur, d'un resultat també incert electoralment, i que es posés i que es tingués en compte a l'hora de prendre una decisió, doncs la salut, preservar la salut de les persones, preservar la vida de tothom i, en definitiva, també l'exercici dels drets democràtics en plena llibertat. Una última qüestió, consellera. Vostès tenen, no sé, cobert o pensat legalment, jurídicament, que el canvi no pugui ser impugnat o portat a la Junta Electoral Central, o no sé si ho faci un partit, o no sé si qualsevol ciutadà diu, no, doncs jo volia que fossin el 14 de febrer, per tant, ho tiro als tribunals. Bé, doncs la situació, bueno, aquí hi ha moltes variables que estan sobre la taula, no? És a dir, una situació d'estat d'alarma, que és un estat d'excepció a la llibertat plena dels ciutadans i les ciutadanes, també, com deia, no? Criteris partidistes d'algú que pensi que està en dret a recórrer allà on cregui convenient, però insisteixo en la qüestió que no és una altra, que és la situació que estem vivint de pandèmia, en la que haurem de valorar si es pot preservar la salut de tothom, si es pot garantir la salut i la vida de tothom i l'exercici en plena llibertat dels drets democràtics i, per tant, el dret a poder anar a votar amb tota la llibertat, que vol dir sense tenir por. Sense tenir por per la teva vida, sense tenir por perquè et passi alguna cosa. Demà ho sabrem, això, no? Perquè tenen Consell Extraordinari demà a la tarda. Hi ha mesa de partits al matí i després el govern haurà també de... En funció del que diuen els partits, després és el govern qui ha de signar... Decret. El vicepresident en funcions de president, Pere Aragonès, haurà de signar el decret ja de nova convocatòria, no? Si és entre demà o... Bé, doncs, en fi, els terminis legals no els tinc controlats. Bueno, si no els teu controlats vostè... Bueno, no em correspon a mi, que no soc... Sí, és el conseller Bernat Soler, és veritat. No, el conseller Soler és el responsable de processos electorals, però també el secretari de govern, qui és de... I, en definitiva, tinc prou feina, doncs, estant al capdavant del Departament de Justícia, que déu-n'hi-do, doncs, tot el que ens toca treballar. Moltes gràcies, consellera Capella. Gràcies i bona nit. Gràcies a vostès. Vaig cap a la taula.